Ya lo verás cuando hables con ella. Ya sé, hoy podrías volver a casa andando con ella. ¿Qué te parece? Ja, però a veure, no m'atabalis, Tadano. Mira, jo ja vaig fer tot el que vaig poder, res més, i ja està. A més, ella és superpopular. Li cau bé a tothom. Segur que està fins a les celles d'amics. No? Intenta hablar con ella. Oh, però què et passa, L'ajudes molt a com i em sembla a mi, Tadano. És que t'agrada o què? ¿Qué va? No, ni por asomo. Si yo no pego nada con Comi. Pero es que estaba apurada. Y quise ayudarla. Y... ¿Se te hace raro o algo? ¿Mucha tralla? Gens ni mica. Crec que estàs molt bo, Tadano. M'estic mullant. ¿Dónde? Perfecte. Eh? Avui acompanyaré a Comi a casa seva. Osana. Sí, però amb una condició. Oh, Que no em diguis Osana, no sé per què ho fas. Ens coneixem des de fa 1000 anys, Tadano. Digue'm Najimi, com abans. Quins temps, Et vaig ajudar a escriure Love al pati, te'n recordes? Perquè a aquella noia sabés que li agradaves. ¡cállate! ¡No se lo digas a nadie! Uah, quina manera de donar-te carmasses, Las amistades de la infancia conocen tu pasado oscuro. Precisamente por eso no quería hablar con ella.